El Consorci Gestor del Paisatge Protegit de la desembocadura del riu Millars, format pels ajuntaments d'Almassora, Borriana, Vila-real, la Diputació de Castelló i la Generalitat Valenciana, ha sigut guardonat amb el Premi Biodiversitat i Societat en la categoria Accions de Conservació per la seva gestió mancomunada de l'espai fluvial protegit. L'entrega dels guardons s'ha realitzat al Centre d'Educació Ambiental de la Comunitat Valenciana ubicada a Sagunt. Yo creo que es importante que en este caso 3 administraciones distintas estén sumando presupuesto, estén sumando apoyo técnico a un espacio, a un paisaje protegido como es el de la desembocadura del riu Millars. I és una satisfacció per a tots nosaltres i sobretot els tècnics, que són els que més s'ocorren en aquesta classe de coses, que com nosaltres només som polítics, nosaltres som gent de passo i els tècnics són els que s'ho han treballat durant aquests anys i compartir en ells aquest premi que crec que mos durà seguir treballant per mantenir aquest pulmó tan important com és la desembocadura del riu Millars i tot el que compon el Consorci del riu. A un nivell més de Borriana, jo sempre he pensat que com en Borriana tira més el clot, potser tenim més abandonat el Millars, en canvi el Almassora i Vila-real sí que viuen més de cara al riu, aleshores també volem aprofitar aquesta presència per a arrimar un poc més a la població de Borriana que va al Millars, perquè molts no són conscients de la joia que tenim ahir, que sí que el clot és una joia, però també tenim un paratge molt important que és el Millars. L'alcalde de Vila-real i fins fa uns dies president del Consorci Riu Millars, José Belloc, va rebre el premi de mans de Dèlia Álvarez, directora general de Prevenció d'Incendis Forestals de la Generalitat Valenciana. Jo crec que aquest exemple de col·laboració entre totes les institucions que podem ficar una part del nostre treball, ajuntaments, Almassora, Borriana, Vila-real, Diputació de Castelló, Generalitat Valenciana, i també haver incorporat, i això és una de les coses que més orgullós me sent com a president en aquesta etapa, que dice en breu, haver incorporat també a regants a aquest debat cada dia en les nostres juntes directives fa que aquells actors que en aquests moments impactem de forma especial en el paratge puguem treballar conjuntament per a obtindre el principal objectiu, que és protegir-lo, conservar-lo, promocionar-lo i ficar-lo en valor. Crec que és molt important destacar el bé que s'està treballant en el Consorci i l'exemple que significa el Consorci en quant a posar en comú a gent que té uns determinats interessos, que té una determinada vocació i sumar en aquest sentit. De fet, nosaltres en altres indrets estem posant com a exemple el Consorci i el seu funcionament per tal de que servisca com a referència.